Hola, nois i noies! En aquest vídeo us parlaré del cor i del sistema circulatori. Som-hi! El sistema circulatori està format pel cor i els vasos sanguinis que transporten la sang arreu del cos. L'òrgan més important, òbviament, és el cor, que és un òrgan buit i musculós capaç d'empenyar la sang a través de tot el circuit de vasos sanguinis amb la seva contracció muscular. Està dividit en quatre parts, però dues d'elles estan separades per una paret per la qual no hi passa sang, mentre que les dues que hi ha a dalt i a baix sí que passen sang la una a l'altra. Així doncs, tenim la part dreta del cor que envia la sang als pulmons i la part esquerra del cor, pintada en vermell, que rep la sang dels pulmons ja oxigenada i l'envia a la resta del cos a repartir l'oxigen i la resta de nutrients. A l'esquema següent veiem aquest doble circuit molt clarament representat. Fixeu-vos que la part esquerra del cor, pintada en vermell, rep la sang oxigenada dels pulmons. L'envia a tot el cos per repartir l'oxigen i un cop ha gastat l'oxigen i ha recollit el diòxid de carboni, torna al cor, aquest cop a la part dreta, pintada en blau, i aquest l'envia de nou als pulmons a oxigenar-se, tancant així el cicle. Ara només ens falta veure els diferents tipus de vasos sanguinis que hi ha i les diferents formes i funcions que tenen. Si ens fixem en aquesta fotografia d'una artèria i una vena, veiem que les seves formes i també els gruix i les capes de la seva paret són diferents. L'artèria, que és més fibrosa i té una paret més gruixuda, manté aquesta forma circular, mentre que la vena, que té unes parets més toves, queda amb una forma més aixafada. Anem a veure quines són les funcions de cadascuna d'elles perquè això està relacionat amb la seva forma. Les artèries s'encarreguen de transportar la sang que el cor acaba d'impulsar. Per tant, reben la sang amb molta pressió i necessiten tenir una paret gruixuda, elàstica, musculosa, que pugui suportar aquesta pressió tan forta. A mesura que ens anem allunyant del cor, les artèries es van separant en arterioles, que són les seves ramificacions. I aquestes arterioles es ramifiquen més i més i més i més per arribar als diferents òrgans en uns vasos molt, molt fins que s'anomenen capil·lars. Aquests vasos són tan fins que permeten l'intercanvi de substàncies, per tant els tenim a tots els òrgans, sempre que hi hagi un intercanvi de gasos o de nutrients o de substàncies de rebuig hi haurà capil·lars. També és el punt on la sang comença el retorn cap al cor. Així doncs, els capil·lars connecten directament amb les ramificacions de les venes, que els diem vènules. I aquestes es van juntant mica en mica fins a arribar a les venes, que són els vasos encarregats de tornar la sang al cor. A més, ja hem vist que tenen aquesta paret més fina perquè no necessiten aguantar pressió, la sang no va a tanta pressió. El que sí necessiten són unes vàlvules que impedeixin el retorn sanguini. I d'aquí ens en tornem al cor, que tornarà a començar el cicle i impulsar la sang per l'artèria que correspon.